Estem al pont del petroli de Badalona. Això que tinc aquí al darrere és una construcció única a Europa, reutilitzada, reconvertida, en un centre d'estudi de la sorra. I és que ja ho sentim cada temporada, no?, com els ajuntaments que tenen platja perden la seva sorra arran de les tempestes que hi ha a l'hivern i a la primavera. Per saber com evitar-ho, per poder millorar la salut de les nostres platges tan importants cada temporada d'estiu, aquí en aquest pont s'estan fent uns estudis únics a Europa que poden dir-nos molts més detalls sobre la sorra, l'onatge i què passarà en un futur. Estem amb l'Agustín Sánchez Sarcilla, ell és portaveu d'aquest projecte que el que intenta és que tinguem unes platges maques quan arriba l'època de l'estiu, imagino. Exactament, com avui tenim un sol fantàstic i tenim unes platges molt maques aquí. El que passa és que aquestes platges tenen un problema de pèrdua de sediment, de manca de sediment. I a més hem posat unes barreres, com per exemple la línia del ferrocarril, amb la qual cosa pateixen molt a la que hi ha una tempesta. Fins ara, les fórmules que tenim per predir com es transportarà la sorra, com s'erosionarà la platja, són relativament dolentes. Ni volent ho podem fer amb molta precisió. Aquest projecte, que és entre el centre aquest de la Generalitat i de la UPC, que es diu CIRC, Centre de Recursos Costaners, i un centre de Madrid que es diu CEDEX, té com a objectiu mesurar el transport de sorra sota condicions d'alta energia, sota onades importants. Avui no tenim gairebé onades, però esperem que durant els 2 mesos que durarà el projecte tindrem onades. Amb aquesta informació del transport de sorra podrem predir molt millor quan ens duraran les platges de la zona, per exemple les del Maresme, a quina velocitat s'erosionaran. D'altra banda, també podrem millorar els models que tenim per predir les condicions meteorològiques i les condicions oceanogràfiques a totes les platges. Models que es fan servir per decidir a quina platja aniré a fer surf, a quina platja m'aniré a banyar, o si tinc perill, o fins i tot la temperatura de l'aigua. Per tant, són moltes dades que coneixerem de les platges de Catalunya arran d'aquesta investigació. Exactament, i les tindrem disponibles online, perquè tota aquesta aventura del pont del petroli, que va començar amb una signatura d'un acord entre l'Ajuntament i la UPC, ofereix dins de la seva pàgina web tota aquesta informació, la qual cosa es pot decidir a quina platja anar, com es fa servir a l'hivern a la muntanya, a l'estiu a quina platja anar i en quines condicions. És un projecte únic a Europa, aquest? El que és únic a Europa és, el projecte és únic, però sobretot pel Pantalà, pel pont del petroli de Badalona, perquè aquest Pantalà és únic a Europa. És a dir, que estem en un pont que no n'hi ha cap altre així a Europa. No, no n'hi ha cap altre així a Europa. Les potes del pont que tenim aquí es van preparar quan es va refer tota l'estructura, de manera que es pogués endollar un aparell de mesura i començar a mesurar al moment següent. I estem rebent tota la informació d'onades, de corrents, de pressió, de temperatura, de transport de sediment directament online a les nostres oficines. En la qual cosa, aquesta estructura que és única a Europa i només hi ha de semblants al Japó i als Estats Units, ens permet mesurar gastant pocs diners, la qual cosa és molt important avui en dia, i a més rebent la informació en directe, és a dir, que si qualsevol aparell es fa malbé, podem baixar immediatament a veure què és el que està passant i no perdre el temps i els diners de tota la inversió del projecte. Això vol dir que a la llarga sabrem moltes més coses amb molta més precisió sobre aquestes paraules que preocupen tant a la gent, que és el canvi climàtic, no? Sense dubte, perquè aquestes sèries de dades que estem prenent ara ens aniran molt bé per veure com respon la platja sota una tempesta. Però si continuem al llarg dels anys, a partir dels 10 anys, comencem a tenir dades que caracteritzen què li passa al mar i a les platges sota la variabilitat del clima. Per exemple, podrem deixar de dir jo crec o jo no crec pas en el canvi climàtic i fer-ho amb mesures, amb dades, i dir si realment estem veient una tendència a que hi hagi més onades, a que les onades vinguin més del Garbí, del Sur, a que hi hagi una pujada del nivell mig del mar, i tindrem dades. Segurament hi haurà gent a casa dient, bueno, però això en què ho notarem nosaltres, el ciutadà? Als ajuntaments els servirà molt aquesta informació per estalviar? Home, la informació a curt termini de com respon una platja sota l'acció d'una tempesta, clar que és molt important, perquè com que ara tenim una predicció per exemple, el Servei Meteorològic de Catalunya, de quina tempesta ens arribarà d'aquí a 3 dies, sapiguent com serà la resposta de la platja, podem decidir si s'ha d'avisar els xiringuitos, si tindrem corrents importants i s'ha d'avisar la gent quan es banyi perquè no hi hagi perill, quan s'erosionarà la costa, i després, a llarg termini, saber a una escala ja d'anys
què li passarà al territori costaner? Doncs home, és molt important per tal de poder planificar. Aquesta zona és més fumuda perquè patirà més, retrocedirà més. Aquesta zona, en canvi, puc invertir una mica més de seguretat perquè estarà més estable. Home, està claríssim que els catalans en molts casos vivim del turisme, vivim de les nostres platges, que són boniques i que agraden, no? I la sorra és un tema que preocupa. Cada temporada sentim com els ajuntaments es tiren dels cabells perquè la sorra desapareix, no? Projectes com aquests són un granet més de sorra en tota aquesta història. Exactament, i a més és que estem seguint gairebé gra a gra què li passa a la sorra quan arriba una tempesta d'onatge. I el problema és que les fórmules, com deia abans, fins ara no són molt precises, amb la qual cosa, amb tota la bona intenció, no es pot predir bé, no es pot aquilatar bé què li passarà a la platja. La sorra s'ha convertit en un bescàs, per tant hem de mesurar, hem de seguir gra a gra com s'està movent, i això és el que intentem dins d'aquest projecte. Molt bé, doncs anirem sabent moltes més coses de les nostres platges i de què vindrà, què passarà en un futur arran d'aquest projecte que s'està fent aquí al pont del petroli de Badalona. Únic a Europa, aquest pont digne de visitar, les vistes són espectaculars. No, ja ho deies bé, és de Barcelona a Badalona guió Maresme, perquè realment totes les dades i tot l'esforç de mesura servirà per a tota la costa, per a tot aquest tram de costa. Molt bé, moltíssimes gràcies, felicitats pel projecte. Gràcies.